te fuges, negra sombra que m'assombres, pedos meus cabezales tornas facendome movar. De la col·lecció de poesies Suïcidis, que consta de 8 poesies, n'he triat 4. Suïcidi 1. Va seure a la taula rodona de la seva cuina, sol. Va agafar el vell revòlver que havia heretat del pare, sol. Va carregar la única bala, no en necessitava més, tot sol. Va fer girar el tambor de manera totalment aleatòria, infinitament sol, infinitament sol. Va posar el canó al costat, molt a prop de la seva templa, més sol que mai. Va prémer el gallet enmig d'una fascinant excitació. Clic! Va somriure. Va pensar que ni amb això tenia sort. Clic! Va obrir la boca, decidit a exhalar un bram tràgic massa sol. Va decidir que, malgrat tot, podia seguir provant. Tenia tot el matí de fastigosa soledat. Si canten esti que canta, si lloran esti... Suïcidis 4. Aquell dia gris i plujós va decidir tancar l'ordinador. Va agafar el teclat, la pantalla, la torre, la impressora, el bolígraf, el bloc, la imaginació, la destresa, la tendresa, les idees, la il·lusió, la tristesa, l'alegria, la nostàlgia, la melangia, i va obrir la bossa de la brossa capaç, aquella capaç d'encabir-ho tot. I com manen els cànons del bon ciutadà, ho diposità tot al contenidor de reciclatge dels poetes que llencen la tovallola. Aquell que no té color ni obertures, va oblidar aquells ulls i aquell somrís, el frec d'aquella mà, l'escalfor del pit, aquell bes furtiu, l'abraçada càlida. Va oblidar-ho tot, tot d'una volada. S'assegué en el primer banc que va trobar, en aquell parc on jugaven els nens i els ancians esperaven la fi i es deixà anar. Es deixà anar, tranquil·lament, pausadament, confortat. Poques hores després trobaren el cos, sense ànima, sense esperit, sense ni un gram de poesia. Sol, te mostrarás y eres esa estrella que brilla y eres vento que zoa. Suïcidis 6. Per en Joaquín, d'on arribia. Anava i venia com el mar que picava les roques mil·lenàries de manera violenta i repetitiva. Anava i venia i els seus ulls d'infant no deixaven de fascinar-se en cada batec. No havia anat a l'escola aquell dia, no. De fet, no tornaria a anar-hi mai més, fart de les burles i les bromes, fart dels companys i companyes, de la indiferència col·laboradora i de la ceguesa dels professors. Havia triat, com a companya, la soledat. Una soledat que l'havia dut aquell fred hivern a la vorera de les roques que solquen el poble. Amb ella va estar debatent la conveniència o no del llarg viatge que tenia programat.
el va acabar de convèncer la gavina, aquell animal alat i carronyaire que li va fer veure que calia volar, que calia volar, que calia volar, que calia deixar-se anar, acabar amb tot. I en Joaquim va saltar i va volar. En Joaquim va volar. Els agressors van ser castigats una setmana. Una vegada més, la barbàrie va quedar impune i el Joaquim va volar i volar. Ni m'abandonaràs nunca, sombra que sempre m'assombrar. Suïcidis 8. En aquesta estona de lucidesa us escric una nota de disculpa. Sé que aquest matí us he vist, però per més que m'hi esforço, no en recordo el vostre nom. No en recordo ni tan sols el parentiu. Sé, n'estic segura, que us estimo, malgrat que cada matí al besar-me se m'esborra un bocí més de vosaltres. Segurament, segur em trobareu a faltar. Jo us confesso que no puc ni us recordo. Potser ja us ho he comentat, tampoc no ho sé. Se m'esborren els minuts acabats de passar, se m'oblida on visc, qui sóc, qui sou. Se m'oblida menjar, dormir, beure, orinar. En aquesta estona breu de lucidesa us dic adeu i em disculpo pel dolor. Saltaré per la finestra. Tan sols demano que el pis com visc i que no recordo sigui prou alt. Que choras y ese marmullo do río y esa noite y esa aurora en todo estás y es todo para mí y en mesma moras nin me deixarás ti nunca sombra que sempre más